Us demano que imagineu un país amb tres guerres civils simultànies. Tothom enfrontat amb tothom. Un país que, en acabar-se aquests tres conflictes, torna pràcticament al mateix lloc d'on havia partit. Benvinguts a l'Espanya del sexenni democràtic. El període que va de 1868, moment en el que es fa fora els Borbons, a 1874, moment en el que tornen. Us poso un context. A Cuba hi ha la primera guerra d'independència. A la península, una guerra reaccionària dels que volen tornar a una monarquia absoluta. I tercer, una revolució per instaurar una república federal espanyola des de baix. I alguns d'aquests revolucionaris, a Barcelona, després de l'abdicació del rei, proclamen un estat català que durarà unes hores. Segle XIX, independentistes, reaccionaris i revolucionaris. En aquest context d'inestabilitat, Espanya busca referents. Un d'ells és Estats Units, una potència en auge durant el segle XIX, mentre que Espanya és una potència en declivi. I per tant, s'hi fixen. Jo estudio les relacions entre Espanya i Estats Units en aquest període. Més enllà de les relacions diplomàtiques oficials, examino quina percepció tenien els uns dels altres, a través de diaris, discursos, imatges... És a dir, com s'imaginaven els espanyols que era Estats Units? Un país molt lluny de Barcelona o Madrid, però molt a prop de les colònies de Cuba i Puerto Rico. Estudio com el pensament, els estereotips, l'imaginari polític afecta a les decisions que es prenien. I alguns de vosaltres us preguntareu, i això de què serveix? Això és un retrovisor. Es pot conduir només mirant pel retrovisor? Ara bé, es pot conduir sense retrovisor? Tornem al segle XXI. Penseu en uns independentistes que fracassen, en una república catalana efímera, en uns ultraconservadors que no sé si ens volen dur a l'antic règim, però en tot cas segur que ens volen fer enrere, en un rei que abdica, en una monarquia desacreditada. En fi, us sona? Us sona alguna cosa? De què serveix aquesta tesi? Sí, per entendre la història d'Espanya i la dels Estats Units, però també per conèixer-nos a nosaltres mateixos i avançar com a societat. D'on venen alguns dels reptes polítics actuals? Quins referents, quines solucions se'ns plantegen? Estudiem el passat per entendre el present i mirar cap al futur sense fotre'ns una hòstia. D'això va la història, de tenir un retrovisor. I d'això va la meva tesi. Moltes gràcies.